Olot es troba immersa en la celebració de les festes d'Altura. Ahir, Diada de la Mare de Déu d'Altura, la ciutat va viure els actes més tradicionals de la Festa Major, amb la processó i els balls de la faràndula d'Olot, que van tenir un moment per al record del geganter Gabriel Alcalde, que va morir el passat mes d'abril. Benvinguts a les notícies. Ahir a la tarda, el Centre d'Olot va concentrar per la seva banda desenes d'activitats familiars i un concert sorpresa de l'orquestra Diversiones, que va omplir el Firal Petit. Les últimes hores han portat fins a la Garrotxa moltes més notícies que els destaquem al sumari de titulars. Els gospelians de Girona han estat els encarregats d'encetar la 18a edició del Festival de Música de Besalú. Ho han fet davant un públic que va omplir el monestir de Sant Pere de la Vila Comtal. L'esdeveniment s'allargarà 5 diumenges més. La Unió Esportiva Olot ha rebut un cop dur aquest cap de setmana encaixant una derrota davant la seva afició contra el Lleida Esportiu per 0-1. El gol del partit va arribar en el minut 89. Els equips garrotxins de la segona catalana, en canvi, han vist com han començat la Lliga amb victòria. Les Preses també va guanyar el partit amb què s'estrenava aquesta temporada tercera. Miquel Duran, el pintor de les Preses, exposa aquests dies a la Galeria d'Àmbit Sant Lluc, al Firal d'Olot. La mostra denota una evolució de l'artista cap a una visió més lluminosa i colorista dels paisatges de la Garrotxa. La faràndula d'Olot va ballar ahir per primera vegada a la Festa Major de la ciutat, coincidint amb el Dia de la Mare de Déu d'Altura. Olot Televisió va transmetre en directe l'acte. El programa el poden recuperar a través del servei OTV a la carta i també dimarts a les 12 del migdia el podran tornar a veure a la televisió si no poden assistir al segon ball. La devoció per la faràndula s'ha viscut amb tota la seva força aquest diumenge a la plaça Major d'Olot. Després de la processó de la Mare de Déu d'Altura, els gegants, nans i cavallets han començat els primers balls de les festes ben puntuals a les 12 del migdia. Entre els cabeçuts, els primers en ballar, s'ha pogut veure una de les debutants d'enguany, Helena Pujolà, que estava apuntada a la llista de la faràndula des del seu naixement. Jo sabia que em quedaven poques persones a davant, per tant que hi havia possibilitats que aquest any entrés, i bé, quan em van trucar va intentar muntar-me com sigués per poder anar als assajos i totes les festes d'Altura. També han sortit a plaça els dos balladors de cavallets que s'acomiaden després de les festes d'Altura, Pol Cruells com a capità i David Bosch. En declaracions a Olot Televisió, aquest últim ha tingut un record per Gabriel Alcalde, antic geganter i exmembre de la comissió de la faràndula que va morir el passat mes d'abril. Ell va ser una persona molt estimada aquí dins i gràcies a ell, gran part de que hi hagi aquesta falera a Olot de la faràndula, doncs, com deia, és gràcies a ell i el dia d'avui també amb la faràndula volia tenir jo també i tot el col·lectiu doncs, aquest record especial per ell. L'acte més emblemàtic de la Festa Major d'Olot s'ha pogut seguir en directe per Olot Televisió, en un programa especial que ha comptat amb la col·laboració de l'exgeganter Pim Torralba, que assistia per primera vegada a la plaça Major dos anys després de la seva retirada. La faràndula al complet tornarà a sortir dimarts del migdia i també al vespre amb el Ball d'Espelmes en l'última jornada de festes. La tradició també va marcar ahir el ball dels gegants, nans i cavallets amb la processó de la Mare de Déu d'Altura primer i la cercavila posterior al ball, on darrerament els gegants solen pujar a l'església de Sant Esteve d'Olot. Un dels dies més esperats pels olotins i olotines, grans i petits, és diumenge de Festa Major. Aquest diumenge, la faràndula d'Olot ha sortit al carrer acompanyada d'un dia radiant per fer la cercavila i el primer ball de les festes d'Altura. Després de la missa solemne, s'inicia la processó amb la Verge d'Altura, acompanyada de tots els elements de la faràndula, que acaba a la plaça Major on es fan els balls dels cabeçuts, els gegants i els cavallets.
Al migdia, la plaça Major de la ciutat estava plena de centenars de persones. Mentrestant, la plaça Rector Ferrer i les escales de l'església de Sant Esteve ja començaven a omplir-se. Uns minuts més tard, la música ja se sentia pel carrer de Sant Esteve i els més menuts de la ciutat començaven a posar-se nerviosos en la imminent nova trobada amb els gegants. Un cop arribats, la faràndula ha pujat per les escales de l'església, entrant a Sant Esteve, passant pel firal i donant per acabada la cercavila a l'hospici. Els més petits, però també els més grans, seguien la divertida cercavila pels carrers de la ciutat. I la tarda de la Diada de la Mare de Déu d'Altura va acollir desenes d'activitats familiars i un concert sorpresa de l'orquestra Diversiones, que va omplir el firal petit. La tarda de la Diada de la Mare de Déu d'Altura començava a Olot, entre d'altres actes, amb la cercavila infantil, que enguany ha arribat fins al passeig de la Muralla al ritme de Bufant Fort Street Band. Al carrer Sant Ignasi, l'Orfeó Popular Olotí organitzava el Campionat del Món de Truc de Sis. L'Ateneu ha acollit aquesta activitat dels Amics del Truc i, juntament amb la faràndula Racing Team, una entitat que s'estrena en l'organització d'un acte de festes. En col·laboració amb els Amics del Truc, que ens van dir si volíem participar en aquesta organització i ens va semblar molt bé, és una manera de participar a les festes. A la plaça Rector Ferrer s'hi realitzava simultàniament un altre campionat del món, el de llançament de pinyol d'oliva. La d'ahir era la 21a edició d'aquesta divertida competició i l'última que organitza la penya OAPIX, que vol obrir-se a altres esdeveniments. Va començar una mica així, com una broma, i al final ha sigut una cosa popular a les festes. Primer estava pensat més per la gent gran, però ja veus que la mainada s'apunten aquí, s'ho passen molt bé, venen els pares, venen tots, i pensem que al final, 21 anys són molts anys, i pensem que és un acte que ja ha fet el recorregut que havia de fer. Si algú vol recollir el testimoni, jo diria que estem oberts, però a partir d'aquí nosaltres aquest és l'últim any que ho fem. Ens ho hem passat molt bé fent-ho. Pares i fills també van participar al concert de Diversiones al Firal Petit, una actuació sorpresa que no estava anunciada al programa, però que igualment va omplir l'espai. Un dels grans moments va ser quan l'orquestra va convidar Miquel del Roig a pujar a l'escenari i junts van fer un homenatge al cantant Camilo Sesto, que va morir ahir a l'edat de 72 anys. Ja entrat el vespre, diverses entitats de la ciutat van acompanyar els xerrics a la plaça Rector Ferrer en l'anomenat Seguici Popular, convertint l'espai en una festa popular dins el programa de les festes d'altura. Per un acte com aquest podem fer la festa més gran entre tots. Nosaltres fer la nostra part i el resto de Seguici fer la seva part i així fer més gran la festa i que tothom tingui el seu espai. Uns pilars perquè els més petits de la colla castellera prenguin protagonisme van cloure l'acte a la Rector Ferrer. Dos dels actes més esperats per festes d'altura, sobretot per als joves, són la Torinada i el Ball de l'Hora, que enguany recuperaven l'antic format i horari, a les 12 de la mitjanit i a les 2 de la matinada, respectivament. Un altre dels canvis destacats va ser el canvi d'organització del Ball de l'Hora, enguany amb la faràndula Racing Team agafant el relleu de la penya Hueque Hueque. Els canvis van afavorir l'alta participació. De passar-s'ho bé i quedar completament molls. D'això es tracta la Torinada, un dels actes més multitudinaris de festes d'altura i que enguany no ha estat una excepció. Centenars de joves van completar aquesta passada matinada un recorregut que els iniciava a la plaça del Carme i finalitzava a Sant Esteve. L'acte l'organitzaven els morruts, que valoraven l'edició d'enguany amb el canvi de l'hora del Ball de l'Hora d'aquesta manera. Jo penso que a nosaltres no ens afectava ni abans ni després, però com que no ens solapàvem, no teníem cap problema amb això. Nada, és un event molt divertit perquè ens tiren aigua des dels balcons i ens ho passem molt bé. És el millor, he estat esperant tot l'any per aquest moment. M'encanta perquè és una nit de festa, és una nit de passar-s'ho bé, és una nit de divertir-se, de donar-ho tot. I si la primera part del menú de la nit de diumenge era la Torinada, la segona va ser el Ball de l'Hora, que es du a terme, pràcticament es podria dir, a casa de la Verge d'Altura. Un Ball de l'Hora aquest any carregat de novetats, amb la faràndula Racing Team prenent el relleu de la penya Hueque Hueque i recuperant l'horari habitual, les dues de la matinada clau, segons els organitzadors, per omplir encara més el carrer. La penya Hueque Hueque, que eren els organitzadors dels últims anys, ens van deixar un camí molt clar i molt fàcil i molt ben marcat, i la veritat és que ens han ficat les coses molt fàcils per poder organitzar-ho bé. Apropa't encara més, més a prop, sent com la vida la tenen més fort.
Van David Guetta i clàssics de l'electrònica ballats per centenars de participants del Ball de l'Hora, que no es van voler perdre un dels moments més recordats de festes d'altura. Sense regles que ens prohibeixin ser qui som. I cançons que dintre de ben poques hores es podran tornar a escoltar al Firal Petit, a l'última matinada de Festa Major. Moment de fer una pausa i a la tornada obrirem la plana esportiva, on repassarem el partit de la Unió Esportiva Olot i el dels equips garrotxins que han iniciat aquest cap de setmana a la segona i tercera catalana, les seves respectives lligues. Abans farem un cop d'ull al Festival de Música de Besalú que va tenir lloc aquest cap de setmana. Aquesta va ser la 18a edició del festival amb la participació dels gospelians de Girona en la seva primera actuació, que van aconseguir omplir el monestir de Sant Pere. Ho expliquem en uns minuts. Fins ara. Els Hospitalians de Girona han estat els encarregats de començar la 18a edició del Festival de Música de Besalú. Ho han fet davant un públic que ha omplert el monestir de Sant Pere, de la vila medieval. La cita s'allargarà 5 diumenges més. El gospel ha encetat una nova edició del Festival de Música de Besalú, que enguany arriba a la 18a edició. Són un total de 6 les propostes musicals que aniran passant pel monestir de Sant Pere els 5 pròxims diumenges de setembre i octubre, a les 7 de la tarda. Els encarregats d'obrir el festival han estat els gospelians de Girona, amb gospel i espirituals negres. Primera proposta i primer sold out. Unes 150 persones van omplir el monestir besaluenc per veure el cant coral dirigit per Carol Green, un festival de música de Besalú plenament consolidat que aposta any rere any per acostar propostes de qualitat en el marc de la música clàssica. Els gospelians sempre ens ofereixen una mena de concert d'obertura, una mica més doncs, desenfadat, on la gent es pot deixar anar més, diguéssim, i és un grup que ja està fincat des de fa molts anys a Girona, i que fan aquesta música que és el gospel, no? Que és una música basada doncs amb la Bíblia, diguéssim, però que està cantada i no es tracta només de dir el text, sinó es tracta d'interpretar-lo i sobretot de sublimar-lo. Bueno, és obrir la cultura cap al món musical i que la gent tant de Besalú com dels pobles dels voltants pugui gaudir d'aquest festival de música amb artistes coneguts. Els pròxims en passar pel Festival de Música de Besalú seran el duet de piano i violoncel a càrrec de Pierre Gabriel Bouchagat i Eric Corrache, amb peces de Bach i Beethoven, el diumenge 15 de setembre. Què tal el cap de setmana? Genial! Em vaig aixecar tot enèrgic. Vaig fer una ullada a les meves xarxes socials. Vaig cuidar els bonsais, em vaig dutxar... Vam encarregar una mica de menjar i després musiqueta de tranqui. I tu? Bé, ja saps, una cosa semblant. Foreco Sport, totalment equipat per 105 euros al mes. Per als que fan del cap de setmana una cosa extraordinària. Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports. La Unió Esportiva Olot ha rebut un cop dur aquest cap de setmana encaixant una derrota davant la seva afició contra el Lleida Esportiu per 0-1. El gol del partit va arribar al minut 89. La Unió Esportiva Olot no ha pogut brindar la victòria a la seva gent en plenes festes d'altura 2019. El partit ha estat molt trebat, en poques ocasions i amb l'Olot dominador els primers 20 minuts. A la primera part, una rematada de Lluís Espar que ha parat bé el porter del club lleidatà ha estat la jugada més important de la part. Ja a la segona, el Lleida s'ha fet molt fort al mig del camp i ha tingut alguna ocasió important per marcar el 0-1, però no ha estat fins a l'últim instant del partit quan Àlex Felip ho ha provat des de la frontal i ha superat a Pol Ballester. La bona notícia del partit per part dels olotins ha estat el debut de José Antonio Soler. Home, és una derrota molt dura, no?
després d'haver aguantat el partit, després de com ha anat tot, que en l'última jugada pràcticament ens marquin el gol i encaixem una derrota, doncs fa mal i evidentment la gent doncs se'n va a vestuari tocada. Doncs és un gol molt dur, perquè és l'última jugada pràcticament del partit i crec que hem de defensar molt millor aquesta jugada. És un saque de banda a l'altura de les banquetes i hem de defensar-lo amb molta més intensitat, amb molt més ordre per a que no arribi a la frontal de l'àrea i ens puguin fer aquest gol. La Unió Esportiva Olot anirà a Castelló la jornada següent, un partit especial per Alfredo, que s'enfrontarà amb els seus excompanys a dins del camp. Els equips garrotxins de segona catalana, en canvi, han començat la Lliga amb victòria. Les Preses també va guanyar el partit amb què s'estrenava aquesta temporada a tercera. El Club Esportiu Futbol Bosc de Tosca va començar amb bon peu la campanya 2019-2020 de la segona catalana, després de guanyar el Tossa de Mar per 4-1 a casa. El partit va començar molt igualat, amb un Tossa molt ràpid i intens, però el primer gol va arribar amb una definició de Xavier Olines al minut 11 de la primera part. Només començar la segona meitat del maig, al minut 46 els locals van posar el 2-0 al marcador, després d'una bona rematada també a càrrec de Xavier Olines per segona vegada. No van tardar a reaccionar els visitants amb un bon gol de falta de David Sánchez al minut 55 de partit. Els visitants es van anar creixent i van tenir alguna ocasió per firmar l'empat, però no ho van aprofitar. Ja a l'últim tram de partit els locals van posar el 3-1 al minut 83 gràcies a un gol d'Antonio Mejías. Finalment, al minut 85, Alejandro Gaitán va posar el 4-1 final. Ens hem trobat amb la sort de poder marcar un gol amb una sortida de pilota doncs que hem enllaçat bé i hem acabat amb gol. Això ens ha donat una mica de tranquil·litat i després, la segona part, ells han afluixat una mica físicament i nosaltres hem intentat desplegar el nostre joc i ja ens n'hem sortit una mica millor, tot i que ens han reduït distàncies amb el 2-1, però al final s'ha decantat la balança, crec que som justos vencedors. Per altra banda, el Club Esportiu Besalú ha guanyat a casa 4-2 contra l'Empúria Brava Castelló, i el Club Futbol Sant Jaume també ho ha fet a casa 3-2 contra la Unió Esportiva Quart. A més, a la tercera catalana, les Preses ha guanyat en el seu debut a casa contra la Unió Girona 5-3, i el Club Futbol Sant Roc ha perdut a casa contra el Sant Privat d'en Bas per 2-5. Saps que a la Mútua General de Catalunya els més petits poden millorar en matemàtiques i fins i tot celebrar el seu aniversari sense cap cost? Informa-te'n. L'associació Àmbit Sant Lluc ha tornat a omplir la sala del Passeig d'en Blai en una inauguració, malgrat la gran quantitat d'actes que es programaven al mateix temps amb motiu de les festes d'altura, per veure l'última exposició de Miquel Duran, el pintor de les Preses. La selecció d'obres mostra una evolució de l'artista cap a una visió més lluminosa i colorista dels paisatges de la Garrotxa. Miquel Duran, el pintor de les Preses, exposa aquests dies a la Galeria d'Àmbit Sant Lluc, al Firal d'Olot. Amb acompanyament musical, l'artista va presentar una selecció de paisatges que mostren la Garrotxa des d'una perspectiva lluminosa i colorista, amb alguna obra poc vista en espais públics. Només ha sortit dues vegades de casa, la primera en el Museu Comarcal de la Garrotxa i la segona doncs, aquí en l'Àmbit Sant Lluc, que m'ha agradat molt de poder-la presentar per segona vegada a la capital de la Garrotxa. Sóc una persona que m'enamoro amb molta facilitat i llavors el que procuro doncs, és exterioritzar doncs, tot allò que ha entrat a dintre meu i llavors transmetre-ho al públic. I ens feia molta il·lusió que justament ara per festes d'altura en Miquel Duran, artista nostre i de la nostra ciutat, tot i que és l'artista de les Preses, doncs pogués fer aquesta exposició que realment és una gran exposició. Aquest espai té molt de raconets, com si diguéssim, no? I per una obra com la d'en Miquel jo trobo que és difícil perquè és una obra molt potent, saps? I compaginar aquest cromatisme, aquests torrats, aquesta paleta tan vigorosa amb un espai tan reduït, un quadre a vegades tapa l'altre i ha estat una mica difícil equilibrar doncs, la potència d'aquesta obra perquè realment com més va, més vitalista i més lluminosa és. La mostra de Miquel Duran es podrà veure a l'àmbit Espai d'Art fins al 5 d'octubre. Saps que a la Mútua General de Catalunya els més petits poden millorar en matemàtiques i fins i tot celebrar el seu aniversari sense cap cost? Informa-te'n.
Arribats a aquest punt de l'informatiu, és el moment de fer un cop d'ull a l'estat del temps. De cares a les properes hores dominaran les clarianes i les temperatures suaus a la comarca, però durant la propera matinada i demà dimarts hi haurà un canvi radical i les tempestes arribaran a la Garrotxa, tot i que disminuiran a la tarda. De totes maneres, les temperatures patiran una davallada important. El nostre company Lluís Mi Pérez els donarà tots els detalls, tot seguit a l'espai del temps. Abans, però, recollim el més destacat del dia al sumari. Olot va viure els actes més tradicionals de Festa Major en la Diada de la Mare de Déu d'Altura, amb la processó i els balls de la faràndula, que van tenir un record per al geganter Gabriel Alcalde. A la tarda, al centre d'Olot, van concentrar-se desenes d'activitats familiars i un concert sorpresa de l'orquestra Diversiones, que va omplir el Firal Petit. Els gospelians de Girona han estat els encarregats d'encetar la 18a edició del Festival de Música de Besalú. Ho han fet davant un públic que va omplir el monestir de Sant Pere de la Vila Comtal. L'esdeveniment s'allargarà 5 diumenges més. La Unió Esportiva Olot ha rebut un cop dur aquest cap de setmana encaixant una derrota davant la seva afició contra el Lleida Esportiu per 0-1. El gol del partit va arribar en el minut 89. Els equips garrotxins de la segona catalana, en canvi, han vist com han començat la Lliga amb victòria. Les Preses també va guanyar el partit amb què s'estrenava aquesta temporada tercera. Miquel Duran, el pintor de Les Preses, exposa aquests dies a la Galeria d'Àmbit Sant Lluc, al Firal d'Olot. La mostra denota una evolució de l'artista cap a una visió més lluminosa i colorista dels paisatges de la Garrotxa. Fins aquí l'edició d'avui. Recordin que poden consultar el portal garrotxadigital.cat i les xarxes socials d'Olot Televisió per estar informats minut a minut de l'actualitat de la comarca i també dels canvis que es puguin produir en el programa de les Festes d'Altura. Estiguin atents de la programació d'Olot Televisió aquests dies per seguir tots els continguts relacionats amb la Festa Major d'Olot. Demà dimarts, si el temps ho permet, oferirem en directe l'espectacle pirotècnic de fi de festes. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Hola, què tal? Bon dilluns. S'acaben les festes d'Altura i, de moment, aquests darrers dies el temps ha respectat totes les activitats que s'hi han fet. Alguns núvols teníem sobretot a les tardes, però, per exemple, aquest ball de gegants que es va poder desenvolupar a Olot sense cap mena de problema. Una temperatura fins i tot agradable. Fotografia que ens envia del cap de setmana en Manel Serra. Ara bé, el temps ha de canviar com un mitjó. De cara a dimarts baixaran fort les temperatures i per fi tindrem pluges a moltes zones de la demarcació gironina. De moment, aquesta tarda, no pas. Hem de tenir alguns núvols que s'aniran fent més presents i més freqüents amb el pas de les hores, però en la seva majoria deixaran el sol tèrbol. De moment, aquesta tarda, no esperem que hi plogui, per tant, i les temperatures molt confortables. Aquesta nit i demà sí que tindrem precipitacions, tindrem pluges, tindrem tempestes. Atenció a aquesta propera nit i les primeres hores del matí del dimarts amb les tempestes fortes que cauran a moltes zones garrotxines, sobretot quan més cap al sud hi haurà algun patac d'aigua molt destacable. De cara a demà a la tarda, les precipitacions, els ruixats, es faran més isolats, es faran més intermitents. No serà una pluja tan continuada com la de primeres hores del matí. En qualsevol cas, a la tarda encara haurem de fer servir alguns paraigües. Ja diem que d'una forma una mica més dispersa. I les temperatures que baixen a tota la comarca i d'una forma contundent. Tant és així que no arribarem ni tan sols als 20 graus de màxima. Les més elevades es quedaran cap als 16-17 graus. Uns 17 graus, per exemple, a Besalú, 15 graus de màxima tan sols a Olot. Les mínimes entre els 10 i els 13 graus. Uns 11 graus, per exemple, a Olot, 10 a la vall de Bianya, 12 graus a Santa Pau. Demà serà un dia com per portar un jersei durant tota la jornada. A la resta de la demarcació, també pluges i tempestes que acabaran sent intenses. Al matí, atenció, a prop dels torrents i rieres perquè hi haurà molta quantitat d'aigua en poca estona. I ja de cara a la tarda, aquesta pluja més insistent es desplaçarà cap a zones de la Selva, del Baix Empordà
i d'Osona. A tot arreu també baixen clarament les temperatures. I ja de cara a la diada, el temps que serà més tranquil. S'acabaran dissipant força els núvols, al matí sí que en tindrem, amb boires, i despertarà la diada molt fresqueta. De cara a dijous, domini de la tranquil·litat, alguns núvols dispersos i temperatures que pujaran d'una forma una mica més apreciable. I a veure si aquestes pluges ajuden a revifar els rius, que bona falta els hi fa. Una comparativa, per exemple, del cabal del riu Fluvià al seu pas per Torroella de Fluvià, cap a l'Empordà. Unes fotografies que ens envia l'Eduard Martí. Aquesta primera imatge en aquesta alçada de l'Empordà, de l'octubre de l'any passat, un riu amb molt de cabal, i déu-n'hi-do com està enguany, completament sec. És una imatge d'aquesta mateixa setmana passada, per tant, una diferència molt destacable que testimonia la gran sequera que estem patint a gran part de Catalunya.